L'Enzo, la Martina, la Júlia i el Xavi ja tenen el seu arbre a Viladecans. I és que, com cada any, la plantada d'arbres dona la benvinguda als nadons de la ciutat. El 2016 han estat 631 nens i nenes i, per celebrar-ho, les famílies s'han reunit al Parc de la Pau. Ens van enviar una invitació a casa per plantar un arbre i ens va fer molta il·lusió venir. Bueno, el primer evento del Xavi fa il·lusió participar. Ja amb cosins i tal ho havíem vist i ens ha agradat molt i bueno, hem decidit venir per fer-ho amb ell. I hem vingut tots de família a plantar pues, l'arbre. De fet, alguns dels que venen repeteixen l'experiència. Ens va agradar la iniciativa quan ho vaig fer amb el gran i ara pues, per deixar la huella. Un cop fets els tràmits pertinents, és el moment en què toca arremangar-se i agafar pic i pala. Els pares i mares de cada mes de l'any, units per plantar l'arbre dels seus fills i filles. La ciutat el que fa és donar la benvinguda als nadons que hem tingut durant tot l'any i fer-lo amb aquest acte tan simpàtic, que és bàsicament que ells planten, els pares, les famílies, planten un arbre cada mes, tots els nadons de cada mes, i així queda per sempre l'arbre que han plantat les famílies en representació del seu fill. Jo crec que és una festa molt, molt simpàtica, molt agradable, amb molta il·lusió perquè veuen les famílies amb els nens i la veritat són d'aquestes coses que fan ciutat. L'any 2016, els noms més posats a Viladecans han estat Hugo i Júlia.